Nosaltres som la classe de P4A i ens hem posat de nom la classe dels dinosaures. I aquest trimestre hem treballat un pintor impressionista, que es diu Van Gogh. I el quadre que hem treballat més, hem après a observar els quadres, i el quadre que hem treballat més és aquest que tenim aquí a la pissarra, que potser algun nen us podrà explicar com se diu aquest quadre. L'habitació. És el quadre de l'habitació, molt bé. Com es diu aquest quadre? L'habitació. Com es diu el pintor? Van Gogh. Van Gogh. A on va néixer Van Gogh? A Holanda. Molt bé. Quins són els colors? El verd i el marró. I com eren els colors que treballava el Van Gogh? Com eren? El marró i el groc. Però com eren? Tristos o alegres? Alegre. Hi havia en aquest quadre dues cadires. A veure, Jana. I dos coixins. Per què? Perquè tenia un amic. I com se deia aquest amic? Un amic que era què? Pintor? Com ell? Sí. I com se deia aquest amic? Algú de la classe ho sap? Com se deia l'amic? Com? Com es deia? Autoritats. Però com se diu el títol d'aquest quadre que hem treballat? Autoritats. La collita, molt bé, la collita. Com es diu? La nit estrellada. Com se diu, Patrick? Els girassols, molt bé. Com, Patrick? Com es deia el pintor que heu treballat? Van Gogh, molt bé. Quin de tots els quadres de Van Gogh és el que més t'ha agradat? L'habitació. Per què? Perquè Quin m'agrada és el quadre que més t'ha agradat de Van Gogh? la nit estrellada. Per què? Perquè Quin és el quadre que més t'ha agradat de Van Gogh? girasols. Per què? Perquè sí. Quin és el quadre que més t'ha agradat de Van Gogh? Tots els colors. El nom del quadre. La nit. La nit què? Estrellada. I per què? Perquè m'agraden els colors. Molt bé. Quin pintor hem treballat?